Tornem a començar, vols tornar a començar o no? Sí, aquí no ha passat res. Vale, amb això... Aquí no ha passat res. Aquí no va ser res. No m'han trucat. Res. No m'han trucat. És el que... Ja ho sabíem. Millor els 15 segons que el mitjà de programa. Sí. Què, Remi? Sí, endavant. Ja no volies calentar, però estava calentant. Vinga, va. Hola, què tal, Nerdofoners? Benvinguts i benvingudes a un programa més del Nerdofono, la segona temporada. Marc Muñoz, com estem? David Cerdán, com va tot? Has vist, que he començat el saludó? No, que no havia entrat bé. No, és veritat, és veritat. A veure, no és mal que per bien no venga. Està bé. No és mal que per bien no venga. Està molt bé. La gent que no ens està entenent, però hem començat molt malament i ho hem tingut que repetir. Bueno, va, ja programa 7 de la segona temporada. Programa 7. Els números no acompanyen, però aquí estem una setmana més. Som la resistència. Som els jueus vagant pel desert. Això mateix. Així que, vinga, va, sin solució de continuïtat. Matar i ressuscitar. Matar i ressuscitar, vale. Jo vull ressuscitar una actitud. Hòstia. Vale, una actitud. Hòstia, el Marc més conceptual, Sí, bueno, ara sí, és l'actitud, ja veuràs que conceptual. Vale. Una actitud, vale. M'agrada l'actitud que crec que molta gent pot tindre, o per almenys a mi em passa. Tu veus un home amb mascareta pel carrer, baixada fins aquí la barbeta, passant pel costat de la gent, i et suda la polla. Bueno, vale. Vale, en general, bueno, vull dir, hi ha molts, he trobat molta gent amb la mascareta baixada, tal, vull dir... O amb el nas cap que vale, soma... Vale, vull dir, doncs hi ha molta gent així, però quan veus algú que no porta mascareta, res. Ja, no té ni la vergonya, un boig, saps? Vull dir, un boig, on va aquell boig? Boig! Saps què vull dir? Miguel Bosé! Saps què vull dir? I llavors és com, per què tolerem... L'altre que porta la vergonya. La que porta la barbeta per aquí, saps? Em suda la polla, saps què vull dir? Perquè a mi em passa, perquè jo parco la moto davant de casa meva i res, vull dir, tinc 4 putes passes. Vale. I dius, per aquests 20 metres m'he de ficar... Què 20 metres? Vull dir, 4 putes passes, saps què vull dir? Però noto, de tant, llavors, vaig sense mascareta notes el judici, no? I noto la mirada condemnatòria, saps? Però en canvi me la fico per aquí i res, vull dir, llavors vull... Només que la portis a la mà i la portis penjant de l'orella i ja la gent no... Vull ressuscitar aquesta actitud de... Per què anar amb una mascareta aquí ens suda la polla i ho assumim amb la màxima tranquil·litat del món, però algú sense mascareta és un boig! Un boig! I llavors, això ressuscito, aquesta actitud, m'encanta aquesta actitud, l'actitud incoherent. I vull matar aquella gent que diu, a mi els calçots m'encanten. Els calçots. Oh, que bons que són els calçots. El que t'agrada és la salsa. Oh, que bons són els calçots. El que t'agrada és la salsa. Espera, David, deixa'm fer la secció una miqueta. Està bé la interacció, però deixa'm tirar-la, deixa'm tirar-li el regatito. Vale, va. Oh, com m'agraden els calçots, saps? I... Vale. Ara que no pots anar a la muntanya, quants calçots has menjat, fill de puta, Igual a tu el que t'agrada és emborratxar-te a la muntanya amb els teus amics, Vull dir, igual a tu el que t'agrada pillar un pet mañanero, Igual era jo el que t'agradava, no els calçots, Igual el que t'agrada és pillar-te la turja a la 1 del matí, saps? I menjar-te 4 calçots i dius, oh, com m'agrada a mi anar de calçotada, em camina el cocó. A més mola perquè la calçotada és en aquell moment, d'aquella època de l'any, que comença a fer solet, que vas amb jersellet... Que és veritat que abans la calçotada començava al març i cada... Bueno, ara cada cop és... I abans, ara ja el gener ja la gent ja està fent calçotada, saps? Qui diu que el gener no puguis estar amb màniga curta avui dia també, Vull dir que, clar... Vull dir que... El canvi climàtic també ens ha portat això. Clar, ara que la gent no pot anar a la muntanya, qui es fa uns calçots a casa, Uns calçots al forn, A veure... Ningú es fa una calçotada a la barbacoa al balcó. No, igual no... Aquella barbacoa petita... Igual a tu el que et colava era fotre tocino d'alcohol, Vull dir... A les 12 del migdia començar a mamar-te com una truja. Això és el que buscaves, igual, vull dir... I vull matar aquesta gent que diu que li agraden els calçots. Pues molt bé. Molt bon matar-los, a la borratxera.
a la borratxera. Ara ho hem passat al vermutillo... Ara es busquen altres excuses, on ens deixen, on ens deixen. Bueno, va, sin solució de continuïtat vaig a la meva secció. Jo avui vinc monotemàtic, ja ho aviso, ¿vale? Mierdofoners, què està passant? Que no ho entenc, O sigui, jo per una banda, jo reconec que he intentat fer allò que no soc. Jo ho he intentat. Què és? Jo he intentat fer xistes, he intentat fer seccions, escrivint remates, amb un cert dinamisme... Se t'ha vist patir. Després me n'haurem sortit més, me n'haurem sortit menys, però... Ho has intentat. Jo ho he intentat, ¿vale? Però les xifres de les visualitzacions m'estan donant la raó. Vull dir, m'estan donant la raó. Jo intento no enfangar, però... Què pretenc? Què estic pretenent? Estic pretenent fer xistes, fer riure o ser graciós. Perquè jo crec que a la gent li agrada quan donaves pena. Hi ha un punt d'impostura, aquí està. Mierdofoners. Voleu més drama o més xistes? Misèria, volen la teva misèria, jo crec, Saps què passa? Que la misèria es va acabant, a poc a poc. No, David. I ara les meves misèries són d'un senyor empresari. No és tan gran. Llavors la gent ja no empatitza igual. No entra tan bé. La gent ja no empatitza tan bé, la gent ja no entra. Avui ha d'espedir algú. Bueno, l'altre dia vaig tenir una conversa amb un treballador que, bueno, jo pensant-me que era un jefe guai, enrotllat... I no ho ets. Pues resulta que no, que... Se't va queixar? Se'm va queixar de les meves actituds com a empresari. Que no vaig tenir-lo prou en compte, que no tal... Allò que, en sèrio, quan et fiques a l'altra banda no és tan fàcil, A l'altra banda, tu et sembla que tal tens moltes més preocupacions que després és com, hòstia, però si jo em pensava i el feedback... Oh, jo em pensava. No, si ja ho dius, que t'estàs tornant de dretes. Que sí, que no és broma, que a la que tens responsabilitats com a empresari... Et fas de dretes. Però bueno, això és un parèntesis. Vale, per què quan hem fet un programa com l'últim programa, Torrero, de fang, d'aquella secció de merda, no sé per on tirar, que et miro i en els teus ulls veig un gos enmig del desert dient, dona'm una corda, dona'm algo, sisplau, dona'm algo d'on tirar, així que si estàs tu al fang a les arenes movedizes, si tu no em tires una liana, jo no et puc treure d'allà. Jo ho intento, I jo allà, bum, bum. Pues els números del Mierdofono han sigut millors, vull dir... Bueno, millor. Almenys hem arribat a... Hem arribat a aquelles... Millors és pressupost. Hem arribat a aquelles 25 visualitzacions. Sí. El que no m'ha aconseguit molt en la primera setmana, quan abans costava 15 dies. Saps què vull dir? Vull dir, en la primera setmana hem guanyat, ¿vale? Per què? Per què em feu això? O sigui, m'esteu donant la raó a que el fang i el... Al fin de passat ens van tancar i plovia. Vull dir, donava peu a l'autotortura d'anem a mirar el Mierdofono. Però aquí està. Quants amics tenim que sapiguem que veuen el Mierdofono? No tenim 25 amics. 25 amics els tenim, ¿vale? Entre els dos, jo crec que els sumem. No, tenim més visualitzacions, vull dir que això... Vale, però de la primera setmana. Sí. No, els nostres amics no ens veuen. Dels nostres amics no ens veuen, vale? Llavors, qui sou? Quan sumem és... Qui sou? Qui sou? Manifesteu-vos, o sigui... L'Adrià García Gil el vam conèixer, sí. L'Adrià, que ja em va dir, ja s'estava ficant al dia, Adrià, sempre al nostre barco, tio, sempre amb tu. Qui són aquests? Però qui sou, sisplau? I de què fugen? Sí, abans comentàvem que estàvem com intentant donar pena, en plan, anar a recriminar que no ens esteu veient, vale. Ara, jo ja no aniria a buscar el sac de més visualitzacions, sinó aquells que esteu... Aquells herois. Allà, pum, volem saber com us dieu, qui sou i què feu aquí. Enviar-vos un croissant, saps què vull dir? Saps? Vull dir, volem tenir un detallet amb vosaltres, saps? Un algo, un petó, així amb un paper i us enviem. Clar. Algo, dóna-nos algo. Allà els llavis, carta, farem carta a mà. Carta a mà, com la Superpop, saps? D'antanyo. Algo, un regal personalitzat. Enviarem un pòster. Un pòster nostre.
Bueno, total, que això, fiqueu el vostre nom, perquè també hi ha l'altra sospita que tenim, que volem compartir amb vosaltres, és... Que són bots. Exacte. Quants robots? Quants us dieu C3PO 4H5? Saps què vull dir? Quants de veritat sou bots russos que esteu intentant aquí colar? Perquè a tots aquells que esteu, sou herois, sou herois, sou heroïnes, i aquí esteu, més que benvingudes i all right. I aquells que heu deixat de seguir-nos, perquè les estadístiques són com el meu 2020, de cop una mica... Estem allà. Però anem mantenint-nos, com el 2020, anar tirant, poquet a poquet. Però aquells que hem anat perdent pel camí, adeu, no us volem aquí, foteu al puto camp. Fora, aneu a aquells programes, on si no pagueu és que el producte ets tu, Aneu allà, aneu a aquells podcasts. Si no paguen tampoc aquí. Aquí tampoc paguen, David. Però allà monetitzen, i aquí no monetitza ningú. Aquí fotem diners. Aquí només fem que fotre la producció de la nostra butxaca. Però res, avui venia amb aquest tema de que, sisplau, manifesteu-vos, sisplau, per saber almenys qui sou i... Si ens coneixeu no ens saludeu, Vull dir, a mi, jo, penya, que ja em veieu pel carrer i ja quedo amb vosaltres, no vull saber res de vosaltres. Vull dir, anònims. Aquells que creieu... Al contrari, que encara farem aquí... Farem aliances, aquella gent que no coneixem. Jo pelo aquells que no coneixem. Aquella gent que té tants problemes a casa que no li importa dedicar mitja hora de temps a nosaltres. Aquella gent bona, Aquella gent bona. Aquella gent... Jo us puc ajudar. Vols dir? Sí. Anem a compartir-nos els nostres drames, i si algú comparteix alguna coseta més, i que d'on som... Fem un grup d'autoajuda. Fem un grup de WhatsApp. Mierdófono, autoajuda. Fem un grup de WhatsApp, va. Hòstia, fem un grup de WhatsApp. Hòstia, això seria, vale. Creem un grup de WhatsApp. Vale, ojo, que ho podeu fer per privat, per Instagram, vale, si no voleu deixar el vostre això, i feu un grup de WhatsApp de mierdófoners i penjarem. Hòstia, pot ser molt divertit, Serà el Patreon gratis. El Patreon gratis. El Patreon gratis. Hòstia, pot ser molt divertit, va. Deixeu els vostres telèfons. Deixeu-vos els vostres telèfons o aneu al nostre Instagram, @elmierdofono, i allà... I cada nit penjarem un meme d'aquests d'abuelas de... Te deseo feliz Navidad. Y que tengas un feliz día porque eres mi sol y mi... O sea, yo prometo cada nit només enviar... meme de vieja. O reenviar el típic WhatsApp d'aquest de tiet, de cunyau, que t'envien, saps, allò... Que envien a tots els contactes. No, en sèrio, fem un grup de WhatsApp. Fem un grup de WhatsApp del Mierdòfono, va. Sí. Et compro la... Serem tu i jo. Però bueno, intentem-ho, escolta. El primer que ens enviï el telèfon... Vipa. Entrades per la fiscalia del dia 30 que actuo. Epa, guita. Va, fem el concursito, va. Vinga. El concursito. El primer que deixi en un direct de l'Instagram el seu número de telèfon per entrar en un grup de WhatsApp col·lectiu de tots els mierdòfones, allà estareu, a la fiscalia. Molt bé. All right. Molt bé, doncs... No sé si això era secció o què era, David, però vull dir, m'ha agradat. Ja ho he dit, avui venia a calzón quitao. Avui anem a calzón quitao. Molt bé. Jo sí, jo he treballat. Et deixo... Jo he treballat. Escolta, que jo li he donat moltes voltes, Sí, vinga, va. Tira que encara em trucaran. I m'hauré d'anar. Vinga, va, doncs fins aquí la meva secció. Marc Muñoz, què es portes avui? A veure, va. Bueno, portaves miscel·lània de temes. Jo porto molts temes. El meu cervell últimament va... I porto molts temes i bàsicament perquè cap d'ells era suficientment llarg com per fer una secció. Vale? Molt pica-pica i poca xitxa. Molt pica-pica. Porto un piscolabis. Vale, primer... Canapé. S'ha parlat aquí molts cops de la zona de confort, de que la gent també, en plan,
que la gent es passa... Del coach. La gent es passa d'allà que surti de la zona de confort, Sí. vale? Vull dir, hi ha gent que es passa, vale? És que per algú es diu zona de confort, Zona sí, de sí. confort, vull dir, també hi ha zones de confort que fa pasteta i s'ha d'obrir una mica la finestra, vale? Vull dir, ja fa olor, vull dir, aquella zona de confort, saps que fa olor a habitació d'adolescent, saps? Que fa- Però habitació d'adolescent quan es podia fumar a les discoteques, saps què vull dir? Vale? La Paula de decadència, ja. Sí, i sé qui és aquest tipus de gent. Vale. Els skaters, tio. O sigui, aquell skater de 40 anys. Clar, vale? no és l'esquater de 13, No, 14 anys, aquest l'esquater- xavalín, aquell dient, allà encara hi ha aire. Allà ventila. L'esquater de 40 anys que vesteix com fa 15 anys. Quan fa 15 anys em refereixo quan tenia 15 anys. Saps què vull dir? Vull dir, Amb gorra sense visera, els has vist aquests? No, Hòstia, però això és canvi, això és canviar, ja em sembla bé. No, parlo aquell pantaló skater que ja no vas a una botiga i no els vens. Ja no els trobes el pantaló ample aquell de skater. On els compres? On els compres? Saps què vull dir? Jo crec que els van comprar 50, saps? Bueno... Samarreta llarga per sota, curta per dalt, vull dir... Sí. Aquell que dius, o sigui, que el veus d'esquenes i dius, mira la xavalada, i així hi veus arrugues, saps? Aquella cara cremada de sol. Quan tu estàs veient aquell outfit i penses xavalada, també t'estàs retractant tu, eh? Sí, jo sí, quin no? és el teu... Però jo he canviat, escolta, vull dir... T'has evolucionat, no? Jo ja vaig més modet, vull dir, jo no vesteixo igual ja quan tenia 15 anys, saps? Jo he canviat, m'he fet gran i he evolucionat, vale? O sigui que en realitat ja, això és extrapolable al Peter Panisme. No, l'esquater, no ens centrem-nos en l'esquater, vull dir, l'esquater de 40 anys, vale? Que no tira. Amb tatuatges i hechos... Sí, vale? Què més? Tema aquest, següent tema. Vale, ja s'està cremant, Vale, tota la vida, vale, hi havia coses que eren d'esquerres i coses de dretes, vale? Hòstia, m'has fotut un gir argumental d'agafar paper i fora, Sí, jo, David, no necessito fer una connexió, vull dir, canvi de tema, pum. Vale, hi havia coses d'esquerres i hi havia coses de dretes, vale? I era molt fàcil saber, vull dir, tu sabies el que era d'esquerres. Era molt binari. I era molt fàcil i era molt maco, vull dir, si volies fer unes persones, miraves què opinava l'esquerra i reproduïes, vull dir, ecologisme d'esquerres, doncs d'esquerres, és el bo. Repartiment de les riqueses, patapam, vale? Dretes, anar a missa i anar de putes, de dretes, saps què vull dir? Explotar els treballadors, de dretes, vull dir, ho tenies molt clar. La dreta també té un concepte particular, del que vol dir... O sigui que t'estàs fent de dreta, ja ho sé que és aquí. No, però em refereixo, era en plan de... Sí, tu anaves fàcil. a missa i putes i sabies que eres de dretes. Vull dir, i llavors era molt fàcil saber, en plan, per les accions, què feien. Ara no. Ara ha canviat. Independentisme. Dreta, esquerres. Què? On el fiques? Bueno, diguem que ara l'independentisme ja no és binari, clar, ja no és binari. Negacionisme. Tens el fatxo de Vox, però també tens el flipat aquell xamànic, saps, d'esquerres. Molt d'esquerres, però que es cura el Covid amb imants, saps què vull dir? És com... Perquè això ja és l'altre extrem del negacionisme. No neguen que hi hagi un virus, sinó que se'l curen amb imants. Clar, màgia. I això, clar, i de cop volta, saps? Vull dir, jo entro a Instagram o entro a Facebook i de cop veig el meme Sacaos el bozal, i miro i veig que és un col·lega meu d'esquerres de tota la vida. Això fa por. Clar, i a mi em preocupa perquè jo llavors he de pensar quina ideologia tinc, clar, saps? Vull dir, a mi m'era molt fàcil, saps què vull dir? Quan tot el teu entorn era valet. Sí. Clar, aquest és d'esquerres, pensa això és el bo. I no havia de fer jo una reflexió personal. Però ara, com que dretes, clar, jo vull seguir sent d'esquerres, Igual també tens una edat ja, Però clar... Ja planteges coses, que abans tot ho agafàvem com... Però ara, clar, ara és com... negacionisme, independentisme, feminisme, saps? Vull dir, De quin costat ho agafem? Jo només veig dones blanques, de classe alta, vull dir, saps? Vull dir... Nacionalisme. Sí, aquí està, llavors...
no sé com m'he de posicionar, no sé quina actitud he d'agafar davant d'aquests posicionaments, perquè tant em trobo fatxos com tal, i no sé què és el bé i el mal. Canvi de tema! Vale, la meva gata, vale? Se m'agrada portar una mica aquí de la meva gata. Vale? M'agrada portar una miqueta de la meva gata, vale? Bueno, ara mateix és el que em dóna més companyia, vale? Vull fer com una minisecció, saps? Gatos! Saps que es digui gatos? Gatos que se Coses de gatos. Coses de gatos, vale? Jo he parlat en aquest programa que la meva gata no és molt intel·ligent, vale? A part, la meva gata, bueno, jo la vaig agafar molt petita, Sí. vale? Llavors, que no he estat mai amb gats, No sap relacionar-se. no sap maullar. Ah, vale. No maulla, però fa un soroll molt raro, fa... No sap cosa de maullar. Es fa colom. Saps? Això ha sigut el més colom que... No, però fa... La meva gata no maulla, la meva gata fa... Saps? Vale. I ara a sobre li està donant que últimament baveja. La meva gata no és intel·ligent. Té problemes de parla i baveja. La meva gata té síndrome de Down. O sigui, jo pensant que la meva gata... Jo pensant que la meva gata era de Lleida i serà que té síndrome de Down. I és de Lleida? No, clar, al final és com, hòstia, clar, jo pensant que era gilipolles perquè era Lleida, però clar, llavors, clar, ara que té síndrome de Down... Bueno, que sospites que... Jo crec que té síndrome de Down, saps? Llavors ja, clar, l'he de tractar diferent. Perquè abans era una subnormal de Lleida i ara és especial, saps? Ara té bon cor, ara té bon cor, ara ja li... Pobreta, hi ha una condescendència. Clar, ara ja li utilitzo frases com de... m'ha ensenyat de valors, saps? Vull dir, és... La puta gata que si li deixes un dit te'l rebenta, perquè no sap jugar. Però m'ha ensenyat de valors, saps? És bona persona, és especial, saps? He après més jo d'ella que ella de mi. Tenim molt a aprendre dels gats amb síndrome de Down, saps què vull dir? Tenim molt a aprendre. L'altre dia em vaig enfadar amb el veterinari, vale? Perquè la porto al veterinari per mirar una cosa dels ulls, saps? I jo crec que va veure que tenia síndrome de Down i la veterinària, en comptes d'explicar-li a ell el que tenia, m'ho explicava a mi. Vull dir, l'estava invalidant. Per què? Perquè té síndrome de Down? Pues no. Hem d'invalidar els animals gilipolles. És que clar, vull la veterinària i tot, i guerra, explicant-me a mi les coses de la perquè gata. els que no tenen síndrome de Down se'ls diu ai, que és intel·ligent, que sembla que entén tot el que li dic, no? Llavors, bueno, em sap greu perquè he insultat aquí a la meva gata durant molt temps. Jo t'he vist, Luca, deixa de donar pel cul, agafar-la i dir, ala, a l'habitació. Vale, anem a trencar una llança. Vull dir, es pot tindre síndrome de Down i són fill de puta. Vale, ara, prou aquesta condescendència. També es pot ser... A veure... vull dir, hòstia puta. També et pots cagar en la puta. Es pot tindre síndrome de Down i ser un fill de puta. Vale, per tant, tu també pots maltractar la teva gata. Pots seguir maltractant la teva gata si tu vols. La meva gata... Vull dir, no implica... Saps allò que diuen que els gats cauen sempre de peu? La meva gata no. Que m'estic preocupant. Vull dir, no és intel·ligent. No és intel·ligent. No miola. No. Problemes en la parla. No ronroneja. Problemes en la parla. Baveja. Vull dir, motricitat tosca. Vull dir, a veure, digue'm si no té síndrome de Down. Vull dir... Si no síndrome de Down, algo hi ha. Si no síndrome de Down, vull dir, digue-li com vulguis. Algo hay. Però jo crec que... Com que Lleida es porta això d'entre germans... Tu creus? Pues... A saber, d'on sortit aquesta gata. Ni res, vull dir, jo crec que he calmat tots els temes Fins ja. aquí està la teva miscel·lània de Sí, coses. què t'ha semblat? Que el concilio blanco se reunió... Hòstia puta! Xapem aquí, La teva tele té síndrome de Down també o què passa? Què collons acaba de passar? S'ha engegat la tele del Marc aquí, així, sola. Bueno, va, això ho tallarem. Vinga, tira! No sé, fes el que vulguis. Bueno, va, però res, aquesta setmana torna a tocar cançoneta. Molt bé. Vale? Torna a tocar cançoneta. Jo ja dic que vull venir a monotemàtic, vale? Llavors segueixo amb que aquells mierdofoners que esteu aquí un diumenge més
Sou putos herois i heroïnes, vale? Vale. I per això he escrit una cançoneta per vosaltres. Molt bé, vinga, endavant. Anem a agafar la guitarreta. Em poso còmodo. Avui no cal riure. No, sí. Avui no... Avui no vinc ni un puto xiste, avui. No, Avui... Ni altres dies tampoc, però bueno. Canvio la frase. Avui ni intentar-ho. Vale. Avui ni intentar-ho. Avui no he intentat fer el xiste. Avui... Hola, mierdofoners. Avui sóc jo. Vinc El així. David més personal. El David més personal. Fota-li canya, va. De què va la cançó? Té títol? Ja ho veuràs. Vale. Sí, no té... Jo que sempre he intentat ser graciós i no intentar-ho. Torno a començar. Això serà el rap del Marc, vale? El David en caiguda lliure. Vale, perdona. Ja he fet una versió, ja tot mal. Ja d'aquí, igual avui és l'última vegada que agafo la Igual guitarra m'hauries d'haver d'aquest preparat. programa. Igual m'hauries d'haver preparat per aquest moment. Vinga, va, tira. De moment ha sigut el moment que m'ha fet riure més, És l'únic cop que m'he rigut en totes les cançons. Jo que sempre he intentat ser graciós i no enfangar-me, però intentar-ho a fer-ho ja un pas. Jo que sempre he volgut que quan pengem un nou programa sense pensar-ho em donis un like. Tu que penses que el Marc és el graciós i el David, pobret, fa el que pot. Avui estàs content, és diumenge de quinzena i el David i el Marc tornen amb les seves merdes. Mierdofoner. Intentaré escriure xistes per tu, mierdofoner. En riurem dels meus drames tots junts i lluitarem pel teu subscriure i like. Oh, mierdofoner. Bravo! Ja la versió, ja. Aquí, avui deixem aquí. Avui s'acaba aquí, avui programa curt. Oh, mira, hòstia. Hòstia, molt bona cançó, tio. Està molt bé.